Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel valencià. Avui estem així a la comarca de l'Anoia, a la seva capital, Igualada, perquè volem celebrar el Dia Internacional del Doblatge, el 12 de juny, justament a l'escola Joan Maragall, d'ací de Vilanova del Camí. I això és pel fet que els alumnes d'aquesta escola, els alumnes de tercer de primària, han guanyat el Premi Doblem en Català dins del Festival Bon Dia Alumnat Audiovisual Tirant Avant 2023. De tota manera, també, durant aquesta setmana, celebrarem este Dia Internacional del Doblatge també a la ciutat de Vila-real, on a l'Institut Professor Broc i Llop realitzarem dos tallers més de doblatge, un d'ells en valencià i l'altre en anglès. I aprofitant que estem parlant del doblatge, voldria mostrar-vos a la Viquipèdia l'article corresponent al terme doblatge. Ho dic perquè hi haurà molta informació interessant per a les persones que vulgueu saber una miqueta més sobre el món del doblatge. Hi ha la seva història, d'alguna manera la introducció del doblatge a Europa, també la introducció del doblatge a Amèrica Llatina, l'evolució que ha tingut aquesta tècnica interpretativa i aquesta tècnica, diguem-ne, cinematogràfica, sonora. També la cultura del doblatge, és a dir, on i a quins estats hi ha cultura del doblatge i a quins no, i el procés tècnic de desenvolupament del que és l'activitat del doblatge, des de la compra del material audiovisual i l'encàrrec a l'estudi de doblatge, passant per la traducció, l'adaptació del guió, el repartiment i gravació de veus, i també la mescla, el control del doblatge, el control de la mescla final, i també els requisits del doblatge. És a dir, una sèrie de termes i una sèrie de conceptes que per a les persones que estigueu interessades en el món del doblatge vos poden vindre molt bé. Fins i tot podreu trobar-vos amb alguna sorpresa sonora. També en estos dies, en concret el dissabte 10 de juny, hem pogut assistir a la commemoració dels 5 anys de la televisió d'Apunt. Una eina, una ferramenta imprescindible per a la normalització de l'ús social del valencià i també molt bona per a aprendre valencià a les persones que estigueu interessades. Si entreu al web, podreu veure tot el ventall de programes que podreu visionar-hi, que podreu recuperar des del web. La setmana, a més, té bones notícies, a pesar de tot. Entre elles està el lliurament que s'ha fet del 55è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, atorgat per Òmnium Cultural, a l'escriptor i poeta valencià Josep Piera i Rubió, nascut a Beniopa, a la comarca de la Safor. Curiosament, els dos cognoms de Josep, Piera i Rubió, són justament dues poblacions també de la comarca de l'Anoia. Per tant, diguem-ne que els seus avantpassats molt probablement venien també d'aquestes contrades amb les tropes de Jaume I. Felicitats des d'ací a Josep Piera i Rubió pel 55è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Encara una altra commemoració d'aquests dies és que el 20 de juny, justament, fa 40 anys de l'inici de les emissions de Catalunya Ràdio, la Ràdio Nacional de Catalunya. I amb aquest motiu tindrem la impartició de 5 tallers d'introducció a la ràdio a l'Institut Torrent dels Alous, a la població de Rubí, a la comarca del Vallès Occidental, per a alumnat de secundària. Per acabar, volíem recomanar-vos una publicació, que és la revista Saó, una revista clàssica dins del món de les publicacions en valencià, així al nostre país. I aprofitem per a recuperar uns 30 aforismes imprescindibles de Joan Fuster. I d'aixos 30 aforismes volem triar-ne un, que diu: tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Joan Fuster. Salut i molta resiliència. Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.